ciència és un reflex de la inquietud humana i això és intrínsec a nosaltres i sempre trobarem alguna pregunta més per respondre. A nivell personal, penso que la ciència... És una professió molt maca si et vols dedicar després a la investigació, però és una professió sacrificada perquè potser la teva dedicació no està compensada econòmicament també com altres professions. Els càncers es tracten amb un tipus de teràpia que coneixeu, no? Quin tipus de teràpia us sona? La quimioteràpia, radioteràpia. Però això és com molt inespecífic, no? Al fons el que fan aquestes teràpies és atacar tota cèl·lula perquè es danyi aquesta cèl·lula i ella mateixa entri en un procés que es diu apoptosi, que és morir-se, no? I així que es controli el càncer. Però què passa? Que hi ha càncers que resisteixen a aquestes teràpies i no se sap per què. Aquest és el principal problema. Es pot tractar un càncer, primer respon molt bé, però com que són cèl·lules que creixen i muten, van sent cada cop més diferents i arriba un punt que resisteixen. I la feina de laboratoris és estudiar per quins mecanismes aquests càncers resisteixen a la teràpia que fan. Càncers de mama. Aquestes són unes cèl·lules que en un primer moment es van aconseguir d'una pacient, d'un tumor d'una pacient, i es van créixer en el que s'anomena cultiu primari. Posant el reactiu, aquest que heu vist de color marró, en realitat és un reactiu de color groc, però així un groc fluorescent, i ho hem de fer a les fosques perquè és sensible a la llum. Membrana i citoplasma. El que passa que el nucli aquí és molt gran, no? Sembla molt gran i per això sembla que estigui només a la membrana, però en realitat tot això que veiem aquí, encara que sembli petit, és el citoplasma, d'acord? Llavors, doncs, el mateix, és una proteïna que es diu P65 i pot estar localitzada tant en citoplasma com en nucli i depèn de la situació ens estarà indicant l'estat de la cèl·lula, no? Potser si tractem amb el nostre... Què diríeu que és? Marbre, sembla marbre. Això és un bloc de parafina que s'utilitza moltíssim, bueno, aquí també s'utilitza, però en els hospitals, i això que veieu aquí és un tumor de càncer de mama, vale? Llavors el que hem fet és... Què us ha semblat la visita? Us ha agradat? Sí, una entrevista... Ai, una visita molt ben programada, amb els horaris molt marcats i molt bé, i el que més m'ha agradat ha sigut la visita per les instal·lacions i veure com treballen en els laboratoris i l'explicació de la separació de les proteïnes. Ho heu entès bé? Sí, la gent molt maca i així molt... Sí? I us ha sorprès alguna cosa? Que diguessis, oh, això no m'ho imaginava així, no? Que hi hagués gent tan jove treballant. Ah, sí? Sí, que acabés de sortir i ja pogués treballar en un àmbit, no sé, que sembla com més sèrio. I això fa...
us agradaria tornar algun altre dia? Sí, i tant. Més a fons. Més a fons. Sí. Estupendo.